Avui farem unes croquetes d'arròs. Necessitem 250 grams d'arròs rodó, mig litre d'aigua, safrà opcional, 2 ous, 40 grams de formatge ratllat, julivert abundant, sal, oli i pebre negre. Primer bullirem l'arròs a foc mitjà amb el safrà i una miqueta de sal. Ha de quedar al dente i s'ha de veure tota l'aigua. Deixem refredar una mica i llavors afegim els ous, el formatge ratllat, el julivert picat i una miqueta de pebre negre i ho remenem tot junt. Ho posem a la nevera tapat un mínim de 2 hores. Preparem un bol amb aigua per mullar-nos les mans cada cop que fem una croqueta. Untem un plat amb oli perquè no s'enganxin. Podem preparar les croquetes farcides amb pernil, formatge, sobrassada. No cal que les arrebossem. Les fregim en oli abundant fins que estiguin ben daurades i quan les traiem les posem sobre de paper absorbent. Si en fem de sobrassada, les hem de fregir al final perquè no donguin gust a l'oli. Les podem servir soles o acompanyades d'una bona salsa de tomàquet. I sobretot, no t'oblidis de subscriure't al nostre canal. Fins aviat!